Carta del jove Ahmed, menor no acompanyat a la seva mare. És l'obra guanyadora dels 700 Premis Literaris de Constantí dedicats als relats d'esport. El seu autor és el tarragoní Ricard García Jardí. En categoria júnior, el primer premi ha estat per Júlia Arevalo Martí. Gerard Fondavila Carreras s'ha imposat a la categoria de joves. Finalment, la guanyadora en categoria infantil ha sigut Clàudia Salvador Virgili. El pavelló de Constantí es va tornar a omplir de gom a gom per veure l'entrega de premis i la presentació del llibre que recull els 92 treballs finalistes. En total es van presentar 420 textos. La nostra aposta per la cultura, una aposta ferma, tant per l'escriptura, la literatura, però també com la música, i després també doncs, aquest reconeixement, no?, als artistes, a la seva creativitat, que és la finalitat, no?, que al final donar a conèixer la seva obra. Per tant, aquests són els objectius, i lògicament amb això doncs, ens acompanya doncs, el bon nom de Constantí, que es coneix arreu per coses molt positives, no?, com és la cultura.